manera rigorosa. Crec que aquí són presents molts alcaldes i alcaldesses socialistes i d'altres formacions d'esquerra que demostrem que quan som al capdavant dels municipis sabem fer-ho amb rigor i sabem tancar pressupostos en superàvit. O sigui que aquest mantra que l'esquerra el que fa és dilapidar els recursos, jo crec que ja està, corramos un tupido velo. Dit això, i anem a la qüestió. Crec que hem de ser justos en reconèixer que tenim un sistema que a molts països el voldrien. Comencem per aquí. Tenim la grandíssima sort de tenir un sistema que ens dona una cobertura que ja la voldrien als Estats Units o a alguns altres països de la Unió Europea. Però dit això, la realitat és que la pandèmia ha posat de manifest que tenim deficiències i tenim mancances en aquest sistema. De fet, es va comprometre, enmig de la pandèmia, en el moment més dur, es va comprometre una sèrie de mòduls robustos per poder complementar aquells ambulatoris, aquells CAPs, ja que parlem de l'atenció primària, que no complien en les condicions. És a dir, perquè ens entenguem d'una manera molt col·loquial, és que hi ha ambulatoris que realment són mig ambulatori, que no tenen ni els metres quadrats necessaris, que els professionals no poden treballar amb el que nosaltres entenem el més bàsic, que és amb un pla de prevenció i de treball